Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha bones persones que volen ajudar-nos de debò. Això és La Lluna Verda. Comencem! Hansel i Gretel. Hi havia una vegada una família de llenyataires que vivia en una humil caseta enmig del bosc. Els germans, que es deien Hansel i Gretel, estudiaven a casa, ja que eren molt pobres, i així podien fer un cop de mà als seus pares. Últimament no hi havia gaire feina i els pares desesperats demanaven cada vegada més ajuda als nens. S'apropava l'hivern i no els quedaven prou reserves de llenya ni menjar per no passar gana. Un dia que el cel estava molt ennuvolat, els pares van demanar al Hansel i la Gretel que anessin a buscar clients pels pobles més propers. Els nens es van acomiadar dels pares i els van fer prometre que tornarien abans que es fes fosc. El pare els va fer un farcell amb el menjar a dins. Endueu-vos aquests entrepans que us hem preparat. Abrigueu-vos, que fa un dia estrany i s'ha girat una mica de vent. El Hansel i la Gretel van començar a caminar amb una missió molt important: aconseguir clients a qui poder vendre la llenya que talaven. De cop i volta van adonar-se que, si s'allunyaven molt, no sabrien tornar a casa. A la Gretel se li va acudir una idea. Ja ho tinc! Podem tallar un tros d'entrepà i anar deixant molles de pa pel camí. Així podrem seguir el nostre rastre de tornada. És molt bona idea, Gretel! Els dos germans van anar col·locant cuidadosament els trossos de pa fins que van arribar al primer poble. Era un poble petit, però van començar a parlar amb algunes persones molt simpàtiques i finalment van aconseguir un parell de clients. Se'ns dona molt bé això d'explicar a la gent com de bona és la nostra llenya. I tant! Fent molt bon equip! M'ho estic passant molt bé i els pares es posaran molt contents. Els nens, distrets amb l'eufòria del moment, van seguir pels camins, però se'ls va oblidar deixar rastre amb les molles de pa. Anaven xerrant i cantant fins que per fi van arribar al següent poble. Hansel, per què no seiem una estona a menjar-nos els entrepans abans de seguir buscant clients? Al treure els entrepans del farcell, el Hansel va exclamar: Ostres, se'ns ha oblidat deixar rastre. Ara no sabrem com tornar a casa i no queda gaire perquè es faci fosc. Afanyem-nos! Els germans van girar cua per on havien vingut, però de seguida el cel es va enfosquir i gairebé no podien veure per on caminaven. Es van desviar del camí principal sense voler, endinsant-se en la foscor profunda del bosc. Al cap d'una hora van veure una llum tènue, no gaire lluny. Van decidir apropar-se i van descobrir una cabana ben peculiar. La teulada era de xocolata, les parets eren de massapà i estaven decorades amb galetes de colors i les finestres eren de llaminadures. Després de caminar tant, el Hansel i la Gretel estaven famolencs i van pensar que si arrencaven un trosset petit de massapà, ningú se n'adonaria. Just quan estaven a punt de fer-ho, es va obrir la porta i en va sortir una dona gran. «Hola, què feu per aquí?» «Doncs és que ens hem perdut, no sabem tornar a casa i tenim molta gana». «Passeu, passeu, jo us puc oferir alguna cosa de menjar. Jo sóc la Mildred». Els dos germans van entrar i de seguida la Mildred els va oferir un munt de llaminadures, galetes, polvorons, torrons, bombons i tot tipus de dolços que van devorar encantats.
La Mildred els va proposar quedar-se a dormir a l'habitació de convidats i ells van acceptar perquè fora feia molt fred. També els va dir que a l'endemà els ajudaria a tornar a casa, però que ara havien de descansar. Quan ja eren a l'habitació, a punt per anar a dormir, el Hansel va dir a la Gretel, ben preocupat: Gretel, ens hem confiat massa. No coneixem de res aquesta dona. Hem menjat el que ens ha oferit i ara dormirem a casa seva. Podria voler fer-nos mal. Sí, tens raó. Sembla que realment ens vol ajudar, però mai se sap. Mira, per si de cas, podem fer torns de vigilància per estar desperts durant la nit. Em sembla bona idea. I així va ser, fins que va sortir el sol. Els nens van arribar al menjador, on la Mildred ja els havia preparat l'esmorzar. Com heu dormit? Espero que no hagueu passat fred. Hem dormit molt bé, gràcies. Els llits eren molt còmodes. Me n'alegro molt. Vinga, acabeu d'esmorzar, que heu de tornar a casa. Un cop van estar llestos, van començar a caminar i amb unes poques indicacions de com era el lloc on vivien, la Mildred va saber orientar-los fins a casa seva, ja que coneixia molt bé la zona. Quan van arribar, els pares no s'ho podien creure i es van fondre tots quatre en una abraçada. Hansel, Gretel, on éreu? Ens pensàvem que us havia passat alguna cosa. Sí, hem passat tota la nit buscant-vos. Que bé que hagueu tornat. De cop i volta, els pares es van fixar en la Mildred, que seguia allà dempeus, somrient. Moltes gràcies per haver ajudat els nostres fills a tornar a casa. Ha estat un plaer. Són uns nens encantadors. Esteu convidats sempre que vulgueu a venir a casa. I així va ser com la Mildred va començar a formar part del negoci familiar. Els feia de guia pels pobles, els presentava a molta gent i acompanyava el Hansel i la Gretel en aquestes aventures. Gràcies al bon equip que feien, a poc, el negoci va anar millorant. I conte contat, ja s'ha acabat. I el llibre de contes, tancat i endreçat. Hola, com estàs?